Van venir a Blanes quan el meu pare era molt petitet, tenia res, 2 o 3 anys o 4, un parell. I eren de Badalona. I el, però el meu avi era pescador i el meu besavi també era pescador. El meu rebesavi no, el meu rebesavi era pagès, treballava a la terra. Per ahí, vull dir que som, jo sóc la quarta generació que, de pescadors. I em sembla que l'última, perquè el meu fill no crec que continuï. Tampoc, tal com estan les coses, no és un ofici amb moltes garanties. Els que hi som, doncs anem fent, anem tirant, però... Perill no en passem normalment, tenia que ser una cosa excepcional com pot passar en qualsevol altre lloc. És dur, perquè sobretot a l'hivern, i com fa mal temps, és dur perquè les condicions climatològiques i així, a vegades són dures, no? Pel fred, pel vent, per estar tot el dia en moviment i tot. T'ha d'agradar, realment t'ha d'agradar. No és un ofici per anar a una persona que no li agradi. No li aconsello.